La infermeria és un pilar fonamental per desenvolupar activitats comunitàries. Coordino les activitats comunitàries de la Regió Sanitària de Lleida. Des d'aquest any lidero, dins del projecte PADEX, el programa de promoció, prevenció i salut comunitària per integrar de manera plena les activitats comunitàries dins de l'atenció primària de Catalunya.